Benvinguts. Us vull ensenyar el nostre museu on podeu veure les diferents màquines amb les que elaboràvem l'oli fa 100 anys. Si m'acompanyeu, us ensenyaré la primera de les pedres o de l'equip de pedres que el que feia era molturar les olives. Aquí veieu aquestes pedres còniques. A dalt, a la sala de dalt, hi havia les olives, es llançaven, i les pedres aquestes el que feien era triturar les olives i obtindre una pasta, la que ens servia perquè després poguéssim extraure l'oli. Aquesta pasta després baixava per aquesta obertura que podeu veure aquí, baixava cap aquí dintre amb aquesta batedora, perquè això és una batedora que tenia el nom d'italians, anaven donant toms a aquestes pedres i feia el batut de la pasta. Aquesta pasta, d'alguna manera, s'acalentava amb el cos d'aigua que hi ha aquí dintre. Per aquí entrava aigua calenta, aquí hi ha un cos al voltant d'aquesta paret on hi havia l'aigua calenta i la pasta s'anava passant a una temperatura entre els 27 i els 28 graus, que era la temperatura òptima perquè es pogués extraure l'oli. Un cop ja teníem aquesta pasta amb el procés de batut idoni, perquè cal que sigui lo suficientment llarg com perquè se separi les partícules sòlides de les líquides, però que no sigui excessivament llarg perquè els aromes no es dissipin en excés. Aquesta pasta després baixava per aquí amb aquesta trampilla que podeu veure, i d'aquesta trampilla, amb cabassos, s'agafaven i s'anaven col·locant al damunt dels diferents cofins. Entre cofins s'hi anava posant una capa de pasta i després hi ficava un cofí a sobre. I així anava fent. Anàvem pujant tot el peu. Això és un peu que estava compost de cofins amb pasta a dintre. Un cop teníem el peu muntat, passàvem aquest peu a les premses. Aquí podeu veure una de les premses on s'hi posaven els peus i es premsaven. Aquest procés de premsat tenia dues fases. Tenia una primera premsada, que d'aquí ve la paraula aquella de la primera premsada amb fred, on s'extreia l'oli sense apretar massa. Aquesta premsada es feia a no més de 10 atmosferes i aquest era l'oli de primera premsada. Posteriorment, aquestes màquines, que arriben fins a les 400 o 500 atmosferes, continuaven apretant fins a treure fins a l'última gota d'oli que s'hi trobava a la pasta d'oliva. I ja teníem l'oli. L'oli marxava d'aquí per uns canals i anava amb unes piques de decantació. I el procés de decantació feia pues, que l'oli s'anés netejant fins que quedava ja l'oli net. Amb la pasta que quedava aquí dintre, se treia aquesta pasta, s'escarriaven els cofins aquests i allò servia per la calefacció. I teníem dos usos de l'oliva, de l'oli i la pinyola per la calefacció.